Hola, avui us vinc a ensenyar un llibre que a mi m'ha encantat molt, que es diu Tinc un drac a la panxa, que consisteix d'un nen que fa una obra de teatre que de final de curs i que creu que té un drac que li roba la memòria i en cada assaig no ho pot fer perquè li roba la frase. I cada vegada la seva mare el convenç de que plorar no és de simples i que tindre por no és de covards. I la seva mare el va convèncer i a l'obra de teatre diuen digues tu estrella brillant, tu saps on pot trobar la lluna? I després el nen la diu i